Baby boomers o baby desgraciats? El ministre de Seguretat Social, Inclusió i Migracions, José Luis Escrivá, va assenyalar els baby boomers, és a dir, la generació que vam néixer entre les dècades dels 60s i els 70s del segle passat, que dit així sona dur, i ens va alertar que havíem de decidir entre jubilar-nos quan ens tocaria i cobrar menys o allargar la nostra vida laboral, és a dir, treballar uns quants anys més. Escrivà, per justificar-se, va argumentar que, com que érem una generació molt àmplia, havíem d'assumir més esforç contributiu per ajudar a mantenir el sistema. I es va quedar tan ample, per una cosa, què vol dir que hem d'assumir més esforç? però si precisament els baby boomers portem tota la nostra vida professional contribuint per ajudar a mantenir les pensions dels nostres pares i avis, unes generacions, les seves, que s'ho mereixen tot, i ho fem amb unes retencions molt generoses i que retallen el nostre poder adquisitiu. Paral·lelament, la majoria dels baby boomers mantenim famílies amb fills que, en molts casos, no se'n van de casa fins ben superada la trentena. I això també es pot comptabilitzar com un esforç suplementari. I a més a més, som una generació que, en la plenitud de la nostra etapa professional productiva, hem hagut d'afrontar la crisi del 2008 i empalmar-la amb la crisi provocada per la Covid dels de Llonses. I si tot això no fos prou esforç, el més greu de tot és que els baby boomers tenim la certesa des de fa molt de temps que quan ens jubilem, els 65, els 67 o els 70, les nostres pensions s'hauran esfumat Senzillament perquè el sistema de pensions espanyol, amb un dèficit galopant de molts milers de milions d'euros anuals, és absolutament insostenible. En definitiva, els baby boomers cuidem dels nostres avis, dels nostres pares i dels nostres fills. La pregunta és, i de nosaltres, qui cuidarà? Baby boomers? No. Baby desgraciats del sistema. Això és el que som. Salut.